Deixeu-me donar-li la benvinguda i agrair-li que avui estigui aquí amb nosaltres Salvador Rueda per parlar-nos de Superilles, i el Jaume Miranda el presenta i ens comenta una miqueta que és qui ens l'ha convidat per... Sí, el Salvador Rueda té un llarg currículum que vostès, com s'ha dit fa un instant, poden cercar, però jo només m'agradaria destacar una cosa. És un fundador, no n'hi ha gaires de fundadors. Ell és un fundador i, de fet, a finals del 2019 va fundar i dirigir l'Agència de l'Ecologia Urbana de Barcelona. L'Agència d'Ecologia Urbana de Barcelona és un think tank, es diria, pel món, però és més que això. És un laboratori que va generar un concepte que és l'urbanisme ecosistèmic. Si vostès passegen per algunes de les ciutats, no sols Barcelona, Vitòria, per exemple, veuran vostès la petjada que aquest concepte de l'urbanisme ecosistèmic significa. Recentment, fa molt poc temps, ha generat un llibre que es diu Regenerant el Pla Cerdà de la illa de Cerdà a la superilla de l'urbanisme ecosistèmic. És un llibre de l'ordre de 400 pàgines on hi ha tota la descripció analítica del concepte des del Cerdà fins a les Superilles. Ell ha generat les idees, l'Ajuntament de Barcelona les ha anat implementant i, com sempre, amb debat. Hi ha el Cerdà, qui hagi llegit la seva història, va ser debatut, per dir-ho de manera suau. La seva obra va ser cremada per un gran ciutadà de Catalunya que fins que van passar molts segles es va trobar un exemplar i va ser reimpresa. Però bé, en Salvador Rueda és una persona constant que porta les seves idees a terme i segueix treballant per aquesta conceptualització que, seguint d'alguna manera les idees Cerdà, el Cerdà deia en el seu moment que cada època, ho tinc per aquí, cada modo de locomoción tendrá su modo de urbanización. Al segle XIX va entrar el tren a les ciutats i les va trinxar pràcticament i van tardar un segle a recuperar-se. L'automòbil del 20 va entrar desesperadament i encara ens estem intentant recuperar. El 21, bé, ell està conceptualitzant això. Salvador, és un plaer tenir-te amb nosaltres. Sisplau, la pantalla és teva. Moltes gràcies, Jaume. Gràcies per invitar-me a poder explicar i reflexionar amb vosaltres en un tema que m'és molt volgut. De fet, jo vaig començar a treballar en el concepte de superilles ara fa ni més ni menys que 33 anys, quan en el seu moment, sent el director tècnic de Medi Ambient de l'Ajuntament de Barcelona, el concepte de soroll ens preocupava. Vàrem fer el primer mapa de soroll d'una ciutat gran a Espanya i ens vàrem adonar que el soroll funciona amb un principi del tot o res. Si passen cotxes, sempre estem per sobre de 65 decibels A, que vol dir ni més ni menys que una conversa a 1 metre de distància, a partir d'aquest nivell sonor, si està per sobre, no es farà intel·ligible el 100% del que dius i hauràs de cridar. Per tant, és una mesura, diguem-ne, en aquest cas, els 65 decibels A, aquest valor té que veure amb la comunicació. I, per tant, diguem-ne, la major part de la nostra ciutat, pràcticament el 50%, està fora
de norma, diguem-ne, no és admissible per aquesta qüestió de la comunicació. I si tu vols estar per sota del 65, doncs necessites sí o sí tenir un carrer de veïns, és a dir, sense cotxes. I d'aquí ve la idea de les superilles. La idea ve, diguem-ne, a partir del soroll i durant el temps doncs, va evolucionant. Com ha dit en Jaume, jo sóc una mica caparrut, és a dir, que és difícil que deixi anar una idea si considero que és una idea vàlida, i jo penso que almenys el temps em dona la raó, que tinc una certa paciència i que s'ha d'anar esperant el moment adequat perquè l'entorn sigui el més apte per poder desenvolupar certes idees. En qualsevol cas, jo he preparat una presentació. He volgut lligar avui el tema de les superilles amb la salut i el canvi climàtic. En principi, si nosaltres fem una anàlisi del que tenim a una ciutat com Barcelona, que és molt, més o menys, diguem-ne, a tot arreu és bastant similar, eh? El model actual, diguem-ne, d'ús de l'espai públic és quasi constant. És a dir, és un model en el que tots els trams de tots els carrers es destinen a la mobilitat. Aquest és l'ús preponderant. De fet, en qualsevol ciutat, el que gestiona la major part de la mateixa és la Guàrdia Urbana, així de clar. A nosaltres ens sembla que no, però és així. A nivell territorial és així. Per tal d'assegurar el dret al desplaçament. Aquesta és la clau. La resta de drets, ja els veurem, diguem-ne, pràcticament no es poden fer. Per què? Perquè és molt perillós, perquè és un artefacte d'una tona que va a unes velocitats que no són humanes. D'acord? Per tant, vol dir que foragita qualsevol altre ús d'aquest espai. I això són les nostres ciutats. El problema del model, d'aquest model que tenim encara imperant, és que hi ha una ocupació excessiva de sòl, com dic, en aquest cas per artefactes mòbils, i després, fruit del seu funcionament, doncs les emissions de gasos d'efecte hivernacle, en particular del diòxid de carboni, el soroll, la contaminació atmosfèrica, els accidents, la intrusió visual i moltes altres qüestions relacionades amb la funcionalitat, com puguin ser les hores laborals perdudes per congestió, etc. Tot això va juntament en l'actual model de l'ús de l'espai públic, el model actual de mobilitat. Aquest és el problema. Si nosaltres analitzem en les nostres latituds, en les nostres ciutats, i en particular a Barcelona, quin és l'element que més disfuncions genera a la ciutat, el sector que més disfuncions genera, a mi no m'hi cap dubte que és la mobilitat, l'actual model de mobilitat. Per tant, totes aquestes qüestions doncs, estan lligades als efectes que pot tenir, no solament d'ocupació de l'espai, sinó que un dia estem en una emergència climàtica, se'ns mor la gent prematurament per causes de l'impacte que genera aquest model de mobilitat, etc etc. Per tant, si volem fer alguna cosa diferent a la que tenim ara, si volem fer un ús de l'espai diferent o usos diferents als que tenim preponderantment ara, haurem de canviar el model de mobilitat. Si no, no és possible. Aquí, per exemple, no ho he posat, però per exemple, el tema de la superfície verda de la ciutat, com ja veurem després, és bastant escadussera, és a dir, que ens falta verd per tot arreu. En definitiva, la proposta de superilles va passar d'un primer estadi relacionat amb el soroll a una evolució que vol, perquè encara no està del tot desenvolupada, ni molt menys, vol, doncs, donar el tomb en aquest model que ja hem vist, diguem-ne, que genera tants impactes i tantes disfuncions. Aquesta és la qüestió.
I hem de buscar un pues, que no ho trenqui tot. És a dir, que garanteixi el funcionament de la ciutat. I d'aquí ve el nou model de superilles. El nou model estableix una xarxa. Una xarxa. El model de superilles és la xarxa. No és aquesta superilla, diguem-ne, que en ares de ser pedagògics en l'explicació del concepte, normalment la gent pensa que és una superfície d'unes 16 o 20 hectàrees, una àrea, diguem-ne, de 3x3 illes. No és una cèl·lula, és un conjunt de cèl·lules, el model. Per tant, és una xarxa que integra en el seu si, en el perímetre de la definició de les mateixes, això que veieu en vermell en l'esquema de la dreta, la circulació de pas de tots els modes de transport. Atenció, dic circulació de pas, és a dir, la circulació que vol anar d'un punt a un altre de la ciutat. Integra en aquest perímetre totes les, tots els modes de transport i el que vol, en primer lloc, és alliberar la màxima superfície d'espai públic dedicat a la circulació de pas. És a dir, la circulació de pas, perdó, en l'esquema de l'esquerra és tot el que està en vermell. La circulació de pas en l'esquema de la dreta és el que està en vermell. Com podeu veure, hi ha la major part de l'espai dedicat a la mobilitat, doncs, en el cas del model de superilles, ha quedat alliberat en una quantitat aproximada al 70% de l'espai. O sigui, eliminem el 70% de l'espai dedicat a la mobilitat, diguem-ne, com si fos màgic. I, a més a més, això ho veurem fer, aquest alliberament, assegurant que la ciutat continuarà funcionant i que es mantindrà organitzada. I això es pot aconseguir si per a reduir i alliberar aquest 70% d'espai, el nombre de vehicles que has de reduir circulant sigui limitat, perquè si és massa gran, col·lapsaríem la ciutat. I en aquest cas nosaltres aconseguim per Barcelona que aquest mapa que veieu de superilles es aconsegueixi alliberar aquest espai amb un 15% només de vehicles circulant. O sigui, 70% d'espai alliberat per un 15% de cotxes menys. D'acord? Perquè tingueu una idea del que representa això, aquest percentatge és el que es va assolir més o menys en el moment de crisi, la crisi del 2008. El 2011 o 2012 teníem al voltant d'un 15% menys de cotxes i no vàrem col·lapsar la ciutat, no va passar res, d'acord? Per tant, diríem que per problemes de trànsit el model no es pot implementar, és a dir, no generaran problemes de trànsit insalvables, d'acord? Això és una qüestió que s'ha de dir des del principi perquè, si no, algú podria dir sí, vale, i jo, doncs, en comptes de alliberar el 70%, alliberaré el 90%. Ah, però això representarà, doncs, jo què sé, un 60% menys de cotxes. Doncs no funcionarà. És a dir, que és una fórmula, el model és una fórmula d'eficiència que va buscant quin és la relació millor entre alliberament d'espai i nombres de vehicles a reduir menys. D'acord? Ara bé, en el cas de la ciutat de Barcelona, aquesta proposta ha estat estudiada de mil maneres, ha estat simulada i contrastada també de diverses maneres, i algú podrà dir que, és clar,
Aleshores, fem una ciutat, diguem-ne, pels que viuen dintre i pels que viuen a la perímetre de les superilles. I, diguem-ne, per evitar-ho, i no solament per evitar-ho, és a dir, sinó que, com que el model de superilles el que cerca és reduir les disfuncions que el model actual té, lligades a la contaminació, al soroll, a les emissions, al consum d'energia, etc. ¿Vale? Doncs una de les variables que actua com a factor limitant per la pròpia ciutat és aconseguir que els nivells de contaminació atmosfèrica que tenim a la ciutat estiguin per sota dels nivells màxims admesos per la directiva europea. En aquest cas, un dels factors limitants justament és els òxids de nitrogen que no han de passar els 40 micrograms per metre cúbic. Però resulta que a la ciutat de Barcelona, quasi el 50% de la ciutat, dels carrers de la ciutat, estan sotmesos a aquests valors per sobre dels 40 micrograms per metre cúbic i la gent mora, ja veureu quan. Amb la qual cosa, el que busquem no és reduir un 15% de vehicles circulant, sinó un 21%. Amb el 15%, el que aconseguim és que el nivell de servei de trànsit que es dona en les vies perimetrals de les superilles sigui similar a la velocitat que tenen avui els carrers de Barcelona, de mitjana. D'acord? És a dir, que la velocitat és similar en un model i en un altre, reduint, diguem, el 15% de cotxes. Però el que fem és augmentar aquesta reducció fins al 21% per aconseguir que pràcticament la totalitat del territori de Barcelona estigui per sota dels 40 micrograms per metre cúbic d'òxids de nitrogen. Aleshores, el que obtenim amb això és que els valors ambientals en els carrers perimetrals de les superilles amb un 15% serien similars als valors que tenen avui aquests mateixos carrers, perquè les velocitats són similars. Per tant, la contaminació atmosfèrica, el soroll, seria similar. Ara, si jo redueixo un 21%, millore les condicions ambientals també dels que viuen en el perímetre de les superilles. D'acord? Ara, per passar del 15 al 21%, has de menester un pla. Un pla que permeti reduir aquest número de cotxes amb una sèrie d'accions, que és el que conté el Pla de Mobilitat de Barcelona, que vaig tenir el plaer, diguem-ne, o l'honor, de redactar juntament amb l'Ajuntament de Barcelona i que és el que en aquests moments està vigent. D'acord? Per tant, aquesta és la qüestió. Ara, aquest model, a part, diguem-ne, de l'alliberament d'espai sense trencar res, el que busca també és millorar totes aquelles variables que el model actual, diguem-ne, té en relació, doncs, a l'ocupació d'espai, a la contaminació, a les emissions de diòxid de carboni, etcètera, etcètera. D'acord? I en tots els casos, com veureu ara, les millora. D'acord? Una altra de les qüestions que apareixen en l'esquema de la dreta són àrees de color diferent. Ho veieu? Són de color blau, però són de tamany diferent. El que ens diu és que una superilla no és un 3x3. Una superilla és fruit de la morfologia del teixit urbà per tal d'aconseguir aquest alliberament màxim, hem d'acomodar-nos a la realitat de cada ciutat i tindrà unes superilles que el que sí que buscarem és que tinguin uns tamanys més o menys semblants i ara us explicaré per què. Però en principi, perquè és clar, el model, diguem-ne, té un conjunt de restriccions, si no, no seria un model tampoc. Però en principi, la morfologia de cada ciutat ens dona una imatge, una xarxa diferent.
D'acord? Ara bé, en totes les ciutats es pot fer un model de superilles. Aleshores, les característiques de les vies, la seva secció i la seva morfologia, diguem-ne, territorial, les seves pendents, etc., faran, finalment, que busquem la major eficiència possible entre alliberament d'espai i reducció de nombre de vehicles a reduir. El nombre de vehicles a reduir, el percentatge de vehicles a reduir. Per tant, per això dius, hombre, és que hi ha alguns llocs que tenen, doncs jo què sé, 2x1, uns altres 3x3. Per exemple, la més famosa és aquesta de 3x3, n'hi ha diverses. Diguem-ne, nosaltres aquesta hem volgut que és de 3x3, és clar, perquè és magnífic, són tres illes per tres illes. De fet, Le Corbusier, en el seu pla Macià, ja va plantejar una proposta de reordenació de tota la ciutat. És més, em portava per davant tot Ciutat Vella, la reordenació de tota la ciutat amb una cèl·lula de 3x3 que arribava fins a Castelldefels. Vale? Amb la idea que va plantejar al seu moment en Cerdà, que ha llegit en Jaume, que és que cada modo de locomoción define una manera d'urbanització, una forma d'urbanització. De fet, ell, en Cerdà, va ser el que va urbanitzar la locomotora i, de fet, fa un canvi en les illes del seu pla del 59 aprovat, en un altre pla, en el 63, això ho explico en el llibre, i fa una combinació d'illes de 113,3 metres per 113,3 amb unes illes que li diuen, que n'hi diu ferroviàries, que és un 2x2, o sigui, són els 266 metres per 266 metres, i en el centre, diguem-ne, d'aquestes macroilles hi passava el tren. Doncs bé, en Le Corbusier el que fa és incorporar el cotxe i l'urbanitza. Urbanitza el cotxe. I és una de les qüestions, diguem-ne, lligades a la proposta del model de superilles, la urbanització del cotxe. Per què? Perquè el cotxe té unes velocitats diferents que els moviments a peu. Les ciutats es van pensar pels moviments a peu. La illa té unes dimensions que s'acomoda perfectament al comportament humà, a la capacitat que tenim nosaltres per poder suportar determinats moviments i un temps determinat per cada un d'ells. Aleshores, jo sóc psicòleg també i és un tema, diguem-ne, que sempre m'ha interessat. El poder passar pel sedàs del comportament humà a qualsevol dels projectes que jo faig. Aleshores, en aquest cas, el tamany de les superilles està molt lligat a les característiques del cotxe. El cotxe a ciutat representa una velocitat entre 5 i 6 vegades superior al moviment a peu, de mitjana. Per tant, donar la volta a una superilla amb cotxe suposa un temps similar al de donar la volta a una illa a peu. Enteneu? Per tant, diguem-ne, l'esforç mental de donar aquesta volta és perfectament assumible pel conductor del cotxe. Imagineu-vos que tinguéssim unes illes de 2 km per 2 km i d'una sola direcció la via. I anem a suposar que tu vas a un destí i pel que sigui t'has passat del destí. Si tens que tornar de nou, has de fer 8 quilòmetres. Això és insuportable. Enteneu? Per tant, aquestes proporcions són les adequades per poder entendre que és factible fer-ho perquè els temps mentals hi juguen un paper important. La segona qüestió que també té que veure amb el tamany de les superilles és que hem de desenvolupar una xarxa de transport públic
que sigui l'adequada en tots els sentits. Però un d'ells és el de la connexitat, és a dir, la distància des de qualsevol punt a una parada del transport públic. Que si és d'autobús ha d'estar a menys de 300 metres i si és de transport d'infraestructura fixa a menys de 500 metres. D'acord? Per això algunes superilles són més grans, aquí en el mapa, però és que la venen creuades, diguem-ne, per xarxes de metro. I, per tant, està calculat tot perquè estiguin a menys de 500 metres. D'acord? Ara bé, la idea és que tu estiguis on estiguis, tinguis una parada d'autobús a menys de 300 metres. Amb la proposta de la xarxa ortogonal, la xarxa de les Bs i les Hs, que jo vaig dissenyar en l'any 2002, que finalment va començar a posar-se en marxa en el 2012, primer vam tenir que anar a Vitòria a demostrar que es podia fer, i que va acabar a finals del 2018. Vale? Doncs la xarxa aquesta de transport públic, diguem-ne, va recorrent pràcticament el perímetre de les superilles. Aquest recorregut del perímetre de les superilles permet que en cada intersecció entre els dos carrers, diguem-ne, perimetrals, es trobin dos eixos, un vertical i un altre horitzontal, d'acord? Ara, si una superilla té, anem a suposar, 400 per 400 metres d'ample, que és un 3x3, jo tinc a menys de 200 metres, en aquest cas, en el centre, tindria, doncs, 4 parades d'autobús. Podria arribar, diguem-ne, a 4 parades d'autobús. Si la xarxa és ortogonal, en el 95% dels casos, que és com és la xarxa ortogonal d'autobusos actual, en el 95% dels casos, sapiguent, diguem-ne, orientar-me, tinc el destí a un sol transbordament. No importa on estigui de Barcelona. O sigui, és una xarxa mental. És com el joc dels barquets. Enteneu? És a dir, és quelcom que pot entendre un nen de 7 anys, una altra vegada el comportament humà, vale? En l'anàlisi. De fet, aquesta xarxa d'autobusos, diguem-ne, ens ha permès, doncs, definir la pròpia grilla, aquesta xarxa, diguem-ne, reticulada amb aquests tamanys. No la puc fer més gran, perquè si la faig més gran ja me'n surto dels 300 metres. I jo el que vull és tenir una xarxa alternativa de transport que permeti que la reducció de vehicles circulant no sigui una fatiga pels ciutadans, sinó que sigui un servei. I alhora fa que aquesta proposta, la perifèria i el centre, tinguin el mateix servei, és a dir, sigui equitatiu. I, per tant, l'accés a la ciutat, l'accés físic a la ciutat, és una garantia per tothom. I és un dels elements, diguem-ne, que jo n'estic més orgullós, perquè és un, diguem-ne, és un servei, des del meu punt de vista, bàsic. No importa que tinguis cotxe, no importa que tinguis carnet de cotxe, no importa l'edat que tinguis, el que importa és que tu tinguis accés a la ciutat, no importa on visquis, amb un servei i una qualitat similar. I aquesta similaritat ve no solament perquè tens una parada a menys de 300 metres, no importa on visquis, sinó també que la freqüència de pas sigui similar en el centre que en la perifèria. Abans no ho era, perquè era una xarxa radial i els radis, diguem-ne, es anaven separant i, a més, s'havia de ramblejar molt, etc. És a dir, i en molta perifèria, diguem-ne, podia tenir 20, 25 o 30 minuts de freqüència un autobús. Vale? Ara bé, en el centre no. Al final, la mitjana de freqüències a la ciutat amb la xarxa anterior era al voltant dels 15 minuts. Amb la proposta de la xarxa ortogonal,
que no està del tot afinada, no està acabada tal com jo la vaig dissenyar, eh? Si fan el que finalment jo proposo, la xarxa anirà entre 4 i 5 minuts a tot arreu, com si fos un metro en superfície. Val? Però bé, ara no vull discutir perquè han deixat línies que no són necessàries, no, ara no ve el cuento, però diguem-ne, com que estem parlant, diguem-ne, amb una comissió de ciència, el que sí que us puc dir és que l'anàlisi i les simulacions realitzades ens permeten afirmar que podríem tenir autobusos a qualsevol punt de la ciutat amb freqüències de 4-5 minuts, val? A tot arreu. Això jo crec que és el més important. Eh? També us dic una cosa, que el fet, això es pot aconseguir, per què es pot aconseguir? Home, doncs es pot aconseguir perquè, i atenció, no ho he dit abans, amb el mateix número d'autobusos, eh? No val a fer trampes. És el mateix número d'autobusos. El que passa és que la xarxa ortogonal, les xarxes ortogonals són les més eficients dintre els sistemes urbans, que això és el bo. En conseqüència, el fet, diguem-ne, de plantejar una xarxa ortogonal en aquests termes ens dona unes avantatges tremendes i ens permet alhora doncs, incrementar la velocitat comercial de tota la xarxa, perquè, és clar, no ha de fer pràcticament giros. La major part del viatge es fa en línia recta. I on tu perds temps és justament quan has de girar, perquè has de parar-te, perquè hi ha un semàfor, que has d'esperar que passin els vianants, etc etc. Per tant, reduïm el nombre d'accidents, reduïm el nombre de girs, distribuïm les parades de manera més isomorfa possible i ens permet, diguem-ne, només per aquesta causa, incrementar en 1,5 km per hora la velocitat comercial. Diu, doncs vaya birria, no? 1,5 km per hora, doncs és una barbaritat. Una barbaritat que pot representar, juntament amb d'altres mesures, com és el carril bus. El carril bus ens permet incrementar 0,3 km per hora. Per efectes de la xarxa i de la regulació semafòrica, perdó, de la xarxa, que vol dir no fer girs, i que vol dir la distribució de les parades millor, vol dir 1,5 km per hora. És una barbaritat, eh? L'efecte del carril bus és 0,3 km per hora. I la prioritat semafòrica, és a dir, que poguéssim disposar els semàfors de manera sincronitzada i que pogués passar l'autobús tan bon punt arriba, diguem-ne, a estar proper, diguem-ne, al propi semàfor i se l'obri perquè hi passi, vale? Això representaria un increment de 0,6 km per hora. És a dir, pràcticament una mica menys de la meitat del que representa la xarxa mateixa i la seva distribució de parades, etc. Bé, fer això ens pot permetre passar de 11,03 km que teníem al principi a quasi 13 quilòmetres i escaig. Això voldria dir, atenció, una reducció del consum d'energia d'un 30%, eh? De la xarxa d'autobusos. Una barbaritat. Val? Per tant, totes aquestes coses estan molt apamades, us ho asseguro. Eh? O sigui, està molt analitzat. L'altre dia comptàvem més de 3.500 pàgines de treballs, diguem-ne, pràctics i d'anàlisi de tot tipus en tots els aspectes, diguem-ne, que us pugueu arribar a imaginar. Diríem que és una xarxa molt estudiada. Bé, dit això, ja tenim més o menys una idea. Hi ha més coses, eh? Però és que ara, diguem-ne, m'hi dedicaria només a parlar de les característiques de la xarxa i m'agradaria parlar d'altres coses. Si voleu saber més, diguem-ne, hi ha articles i, en fi, hi ha un munt, diguem-ne, de documentació en aquest sentit que pot permetre aprofundir sobre el model de les superilles. Diguem-ne, portant-ho a un nivell, diguem-ne, més d'una escala menor,
Aquí tenim, diguem-ne, una superilla tipus a la dreta. Al costat tenim la situació actual, val? I a la dreta tenim, diguem-ne, l'efecte de la plantació d'una superilla, en el que les vies de color negre són vies de perimetrals definidores de la superilla que tenen aquesta funció de connectar un punt amb un altre de la ciutat i el que ens permet és alliberar l'interior. Què vol dir alliberar? Alliberar vol dir, fonamentalment, incorporar un sistema de restriccions, val? Un sistema de restriccions molt flexible, però un sistema de restriccions al cap i a la fi, què fa? Primer, amb cotxe i amb autobús, en principi, no es pot atravessar. Això és el més important. No es pot travessar, ja està, s'ha acabat. I el que ens permet, no obstant, és poder accedir a totes les façanes, a tots els fronts de façana, perquè un sistema de bucles et permet entrar i et fa sortir per darrere d'on has entrat. És a dir, és estúpid entrar si no tens el destí ni dintre. Ara et permet entrar i arribar al teu destí, que tens el teu aparcament, doncs vale, que vas a buscar el teu fill o a la teva mare o el que aquí, doncs entres. Que has d'anar a comprar alguna cosa, doncs entres. Ara bé, has d'entrar i et farà sortir. I en cada cas, diguem-ne, tindràs tots els fronts de façana amb disponibilitat per poder connectar amb els mateixos. Ara no podràs atravessar. D'acord? Sí que ho podran fer els que van en bicicleta i els que van a peu. Ara, les restriccions per tots els mòbils dintre són de velocitat, que és el que és l'element clau. A la ciutat la velocitat determina tantes coses com la temperatura en el funcionament del món. La velocitat és clau. Per tant, el que hem de menester és velocitats que acomodin, que s'acomodin a tots els interessos i als drets ciutadans, als usos i a les funcions urbanes que aquestes velocitats ens permeten. Ara, últimament, és bastant factible veure plans de mobilitat a tot arreu del món amb interès de pacificar el trànsit, de portar-los a 30 km per hora. No, nosaltres proposem els 30 km per hora pel perímetre de la superilla. Vitòria, per exemple, ara ja és 30 km per hora a tota la ciutat i als perímetres, diguem-ne, de les superilles construïdes. Ara, en l'interior, és a 10 km. Per què 30 km per hora no el volem dintre? Perquè a 30 km per hora, de 100 accidents entre un cotxe i persones que vagin a peu, de 100 accidents, 5 moriran. Per tant, no ens podem permetre el luxe que pel mig d'aquests carrers una persona que no hi vegi no pugui passar segura. Que un nen que jugui a la pilota o una nena que jugui a la pilota no pugui jugar segur. El que fa la seguretat és la velocitat. I direm, bueno, i per què no a 20, que és el que marca la legislació espanyola en relació al trànsit, diguem-ne, d'àrees pacificades? Perquè 20 km per hora, amb un cotxe encara, pots frenar-lo, diguem-ne, amb unes distàncies molt curtes. Però una bicicleta a 20 km per hora va a unes velocitats que no la pares. Per tant, la manera d'acomodar-ho tot és a 10 km per hora. És com quan entres a un pàrquing d'aquestos, diguem-ne, privats o públic. Quan entres a un pàrquing, el senyal és de 10 km per hora. D'acord? Perquè has d'anar a una velocitat que qualsevol moviment d'un altre que vagi en marxa enrere et doni el temps necessari per poder frenar i no fer malbé el xassis d'aquest altre cotxe. Estan pensant més pels cotxes que per les persones, no es penseu, eh? En definitiva, nosaltres tenim, per tant, a partir d'aquest esquema, dos mons, un món per circular i un món per estar.
un món per connectar i un altre món per comunicar-nos, per connectar d'una altra manera. D'acord? En definitiva, estem creant dos mons. El món interior de la superilla ens permet començar a pensar en quelcom que un dia em va dir el meu fill petit, ara fa 3 anys, quan tenia 6. Em va dir... No, perdó. Li van demanar que expliqués què feien els seus pares en uns deures de l'escola. I a mi m'ho va preguntar i vaig dir ara aviam com me les empesco per poder-li explicar què faig. I aleshores li vaig estar explicant moltes coses. Quan ja portava una bona estona em va dir, ja ho tinc. I va començar a escriure, el meu pare es dedica a millorar la ciutat perquè els seus ciutadans visquin millor. Punt. Transforma els carrers en places. I és així. És a dir, es canvia el concepte de la via com a lloc de pas per convertir-se en un lloc d'estar. Es canvia la via per circular per un espai que permet inquibir i acollir altres drets que ara no es poden fer, que són propis d'una plaça, en definitiva. Aquí teniu les xarxes, doncs, del cotxe, de l'autobús, de la bicicleta i la intersecció de totes elles. I algunes en verd, que ja veureu, començarà a aparèixer una nova xarxa que permetrà incorporar una nova xarxa verda. Començarem a renaturalitzar la ciutat perquè part de l'espai alliberat el podrem traslladar a convertir-lo en verd. D'acord? I, de fet, aquest esquema a mi m'agrada molt perquè ens permet definir els dos mons. Per aquí, en vermell, és per on circularan els modes de transport, en verd, on, diguem-ne, desenvoluparem aquestes altres tasques urbanes per tenir un millor equilibri en aquest sentit. De fet, les superilles en el seu interior, en el cas de Barcelona, acullen de mitjana 6.000 persones, 6.200 persones. La meva pregunta és... Ara no me'n recordo perquè ho havíem mirat, però ara no me'n recordo. Quants pobles de Catalunya tenen més de 6.000 habitants? És relativament petit. Enteneu? O sigui, la gran majoria té menys. Vol dir que és com un poble gran. Però no té tots els serveis d'un poble gran. Per tant, hauríem d'aproximar-nos a aquesta idea, més que res, diguem-ne, bueno, per tenir l'habitabilitat necessària per aconseguir-ho, no? De fet, us diré que el concepte de superilles transcendeix el que és estrictament la mobilitat, inclús l'espai públic. L'evolució del concepte és... diguem-ne, que sigui no solament la base de la mobilitat i l'espai públic, el model de mobilitat i espai públic, sinó també el model urbanístic. I dintre d'aquest model urbanístic s'han iniciat treballs en el que, anomenats superilla social, en el que es busca que aquesta cèl·lula pugui donar uns serveis socials de primer ordre, bàsics, que si l'haguessin tingut, per posar un cas, ara, diguem-ne, depèn de com... El que no voldria és que s'interpretés com demagògia, però perquè no ho és, és a dir, quedeu-se només, diguem-ne, la descripció. En el cas de Barcelona, per exemple, es necessita un nombre de residències per gent gran, en el que no es té els equipaments,
ni esteu a l'espai per construir-los. Per tant, hi ha unes llistes d'espera, no sé si hi ha 6.000 persones en llista d'espera, que tarden 3 anys en què puguin anar entrant. Em sembla que és un número similar, però ara no ho tinc al cap, eh? Ja ho podria mirar. Però bé, en qualsevol cas, m'és igual. Perquè el plantejament de la superioria social és justament aconseguir que la gent no tingui que anar a una residència. Descentralitzar els serveis socials en àrees properes a la superilla, un nombre de persones de serveis socials que donin un servei similar al que donen les residències, però que amb sistemes telemàtics permeten que, i la descentralització física, que qualsevol d'aquests treballadors pugui estar a la casa de qualsevol en menys de 5 minuts. La qual cosa permet que la gent no tingui que anar a residències que no hi vol anar-hi. La gent vol viure a casa. Anar a la residència està, diguem-ne, és considerat com l'antesala de la mort. És més, la permanència, la vida, diguem-ne, d'una persona que entra en una residència a Barcelona, de mitjana són 30 mesos. O sigui, res. La qual cosa vol dir que cada vegada que un company teu es mor, t'està donant la informació, diguem-ne, de que possiblement el pròxim ets tu. Això no ho volen de cap de les maneres. Viure a casa, amb unes condicions que sempre has viscut, amb un servei domiciliari per fer totes aquelles coses que són possibles fer en una residència, que et permet sortir al carrer i saludar els teus veïns de sempre, o anar a comprar les mateixes botigues de sempre, on la superilla la pots transformar per tal que doni els serveis també per la gent gran. La condició és que aquest espai sigui el seu jardí, sigui el seu lloc d'estada. La vida canvia, enteneu? Llastimosament, amb la pandèmia, les residències, diguem-ne, ens han donat uns números de morts, diguem-ne, que no són de rebut. Però tant se val, diríem. No vull utilitzar aquest argument perquè no és el cas, eh? Sinó que ens pot permetre, diguem-ne, canviar radicalment el concepte del servei social, però en aquest cas acomodant-se al que les persones volen. D'acord? En aquest cas, la gent gran. Bé, per tant, tenim les xarxes, tenim aquesta dicotomia. Veiem, diguem-ne, allò que us comentava abans, que per mi possiblement és el més radical de la proposta. La proposta de superilla és el més radical, per mi és això. Doncs bé, la idea de més radical, i dic radical perquè va a l'arrel del que veritablement és una ciutat. Una ciutat la defineix, des del meu punt de vista, dues coses. Perquè sigui ciutat, ha de tenir dues coses. Una, espai públic, i una altra, una diversitat de persones jurídiques complementàries, diguem-ne, ocupant un espai proper. D'acord? Aquests dos elements són la clau. Ara, tu pots arribar a tenir cases i carrers en una urbanització que no donen espai públic. És diferent. Això és espai urbanitzat, no és espai públic. Perquè hi hagi espai públic ha d'haver conflicte d'interessos. Hi ha d'haver densitats i massa crítica de població i d'activitats, si no la cosa no funciona. Val? Ara bé, el problema és que nosaltres hem fiat aquest espai públic només al trànsit de cotxes, que és una barbaritat. Per tant, el que hem de rescatar és que l'únic dret pràcticament que nosaltres podem desenvolupar en les nostres ciutats, que és el dret al desplaçament, pugui canviar per tots els drets que la ciutat ens proporciona dintre d'aquesta pròpia idea que comentàvem abans d'apropar-nos a la idea de poble,
de lloc pacificat, de lloc, diguem-ne, per viure. D'acord? Aquesta és la imatge dels carrers peatonals, de vianants per la ciutat de Barcelona, que suposa quasi un 16% de l'espai. Alguns carrers, diguem-ne, com la Diagonal, els han considerat dintre d'aquí perquè tenen unes voravies suficientment amples per ser considerades un lloc d'estança. D'acord? Però no ho són, en estricto sensus. Però, el que, com us deia, nosaltres en aquest espai, pràcticament en el que seria pràcticament tot l'espai de la ciutat, tenim aquests drets de l'esquerra. Inclús en els que són de vianants, perquè al final un vianant, què és? Un vianant és un mode de transport. Vianant, que va a peu. Nosaltres aportem, jo aposto, diguem-ne, per fer un traspàs de la idea de vianant a la idea de ciutadà. El ciutadà ho és perquè, a part del seu dret al desplaçament, pot desenvolupar altres drets, com són el del entreteniment, el de la cultura i l'art, el de l'intercanvi, inclús el de l'expressió i la democràcia, entenent l'espai públic com a àgora, si cal. Per tant, tot allò que som capaços de fer dintre de la ciutat, que es pugui fer en el lloc comú, perquè al final el que ens fa ciutadans és l'espai públic, que és el que fa ciutat. Enteneu? El ciutadà ho és quan pot desenvolupar tots els seus drets, si no és vianant. Per tant, nosaltres hem de rescatar la ciutat en aquests termes i hem d'aconseguir alliberar l'espai necessari perquè tothom pugui desenvolupar aquests drets que ara no pot. D'acord? Aquesta és una qüestió molt senzilla d'entendre i que començarem a veure, que ja comencem a veure en les superilles nens jugant en el carrer, ocupant l'espai en quelcom que abans era impossible d'entendre que podia fer-se. D'acord? I aquesta és l'arribada, amics. Aquest és el mapa actual i aquest és el que hem d'arribar. Això segurament seria el projecte de reciclatge més important del món sense demolir ni una casa. Això vol dir que al final pels vianants seran 8.500.000 metres quadrats, dels quals 6.200.000 s'alliberaran amb la proposta. Bé, jo crec que paga la pena desenvolupar-ho. Hem dit que no és un problema de trànsit. És un problema de diners, d'inversió? Tampoc. Per què no ho és? Què és el que jo faria? Bé, hem d'aconseguir, per múltiples raons, hem d'aconseguir transformar les nostres ciutats el més ràpidament possible. L'emergència climàtica, entre altres, ens obliga a regenerar les nostres ciutats per canviar el règim d'emissions actual. Per tant, hem de buscar un sistema que permeti afilerar totes les variables, no solament una, sinó totes, per aconseguir, entre altres, també que les incerteses que venen amb aquesta emergència climàtica es redueixin perquè som capaços d'anticipar-nos al que ha de venir. Per tant, quan valdria desenvolupar una proposta d'urbanisme tàctic per la ciutat de Barcelona, per canviar tot això, perquè tot això funcionés amb el model de superilles? Doncs ni més ni menys que 300 milions d'euros. O sigui, menys que el cost del túnel de Glòries. Amb aquests diners canviaríem tota la ciutat. Quan dic tota, és tota, eh? Tota la ciutat. Un pressupost de l'Ajuntament que aquest any ha estat de 3.300 milions d'euros. Suposem que ho fem en 4 anys,
és un pressupost acumulat de 13.200 milions d'euros. O sigui, és un 2% d'aquest pressupost. Per tant, tampoc és un problema de diners. És més, com que hi ha millores en l'espai públic, l'urbanisme sempre ha buscat que els diners públics siguin compensats per aquells que en gaudiran. Per tant, aquests aprofitaments urbanístics, diguem-ne, si haguessin de fer solucions de caràcter estructural, canviant les seccions del carrer, incorporant els serveis que són necessaris, etc, etc, clar, un tram de carrer de l'Eixample val 1 milió d'euros. No ho podríem pagar. En canvi, d'aquesta manera, jo proposo que aquests 300 milions es donin a la ciutat, que no es faci pagar amb repercussions urbanístiques cap diner. Després, quan es facin les transformacions urbanístiques que cal, sí. Però, mentretant, podríem permetre'ns, diguem-ne, arribar a conclusions com aquesta que faré en 5 minuts molt ràpides. ¿Vale? Bueno, aquest és el carrer, diguem-ne, un dels carrers que ja coneixeu, que en aquest cas és Tamarit. ¿Vale? Ja el veieu, no? És un altre món. Aquesta és una solució tàctica. Eh? Veieu els colorins al terra? I aquest, en canvi, és Vitòria. Magnífic. Vitòria és en blanc, no és en groc, com les solucions que s'han proposat al carrer Consell de Seno o al carrer Girona. Perquè el blanc és neutre. Els colors que s'han empleat a Barcelona per solucionar en aquest temps de pandèmia el tema, diguem-ne, d'ampliació de l'espai pels vianants, per mi ha estat un error. Però ha estat un error perquè ha confós els usos dintre d'aquest espai, posant-hi els cotxes circulant pel mig, i segon, l'espai, diguem-ne, reservat pels vianants no ha estat utilitzat pels mateixos perquè, per moltes raons, una perquè hi ha cotxes, però una altra és que són colors que la natura els utilitza com a colors, diguem-ne, que projecten perill. Tots els animals verinosos, els més verinosos, tenen aquests colors. El color ataronjat, groc, negre o vermell. Enteneu? Per tant, no està ben assenyat, diguem-ne, plantejar un color que denota perill quan tu el que vols és crear un espai de relax, un espai pacificat. Home, no. Crec que és molt important, això. Per això aquest blanc que nosaltres proposem a Vitòria és un color neutre. És més, és un color neutre i no és un pas de vianants, però inconscientment és un pas de vianant, ho veieu? Està en el sentit contrari. És perpendicular a les línies del pas de vianants, al pas Cebre. I, alhora, aquí no es veu, abans, diguem-ne, d'aquesta jardinera, hi ha un dibuix pintat al terra que és una segona. És una planta, que és un cardo, val? Un card, que utilitzen al País Basc en les portes de les cases per previndre els mals dels persones que viuen dintre de la casa. Per preservar, diguem-ne, tots els mals dels que hi viuen dintre. Aquest dibuix el que vol representar és que la casa de tots, que és l'espai públic, diguem-ne, quedi lliure de qualsevol mal, que sigui un lloc segur. M'explico? Per tant, és un lloc de simbologies, una altra vegada la psicologia, diguem-ne, que entra a formar part del disseny urbanístic. Aquí, per exemple, teniu les places noves que sortirien amb la proposta de Superilles per Barcelona en el teixit Eixample. Sabeu quantes places són? 163 places noves de 2.000 metres quadrats.
perquè entengueu una superfície similar a la plaça Rius i Taulet, més gran que la plaça del Sol, que la plaça del Diamant, que la plaça de la Virreina, que la plaça del Nord, totes elles a Gràcia, tan volgudes totes elles. Doncs una cruïlla de l'Eixample té quasi 1.934 metres quadrats, d'acord? I que pot permetre amb una solució, diguem-ne, tàctica, quelcom com això. Està superviscut, això, eh? La gent l'utilitza de forma quotidiana tothom. Per tant, aquest espai, que abans estava pues, ocupat pel cotxe, ha deixat d'estar-ho. Imagineu-vos això a tota la ciutat. No solament això, és a dir, aquí després està la creativitat dels dissenyadors, el procés de participació de la gent. És a dir, que es podrien crear, seria la ciutat més bona per viure al món, sense dubte. I atenció, i insisteixo, assegurant que tot funciona, que això és el bo. Val? Amb un minut acabo. Mireu, això és l'habitabilitat. Nosaltres calculem 9 variables per cada tram de carrer de tots els carrers, 3 de caràcter ergonòmic, 3 psicològic i 3 fisiològiques. Per exemple, la fisiològica és el confort acústic, el tèrmic o la qualitat de l'aire, vale? La contaminació atmosfèrica. Bueno, això són, diguem-ne, exemples de com d'alguna manera desenvolupem això, vale? Però al final el que ens dona és l'índex d'habitabilitat. Aquestes 9 variables queden reflexades en la imatge de la dreta del tot, el que cito aquest, diguem-ne, que posa 72%, 28%, vale? Aquesta és la situació, diguem-ne, un moment, aquesta és la situació de partida, veieu? D'aquestes superilles de les Corts, abans de ser construïdes. 75% de l'espai seria, diguem-ne, amb no les condicions d'habitabilitat necessàries. Posant la superilla en marxa, canvia radicalment els percentatges, d'acord? D'aquestes 9 variables. En el cas de l'Eixample, la situació és del 32,7%, vale? De la trama urbana, amb les superilles passaríem al 83,8% amb un índex d'habitabilitat acceptable. Vale? Sobre la salut, això és la contaminació atmosfèrica. El que veieu aquí és el percentatge de població que està vivint en una zona acceptable de nivells de contaminació, en aquest cas d'òxid de nitrogen, vale? Per sota de 40 micrograms, el 56% de la població viu en aquestes condicions, però el 44% viu en les condicions per sobre. Amb les superilles passaríem al 96%. Ai, perdó, al 94% que viurien en una situació acceptable. Amb el soroll és similar, però no tan espectacular. En la illa de calor, diguem-ne, podríem buscar la solució per tal de reverdir la ciutat, que ara no tinc temps d'explicar-vos quina és l'estratègia que fem servir per això, però al final de l'estratègia que fem servir ens permetria... Això són les temperatures superficials dels materials en una superilla en la situació actual i com, diguem-ne, podríem modificar les temperatures per tal de que aquesta illa de calor es reduís entre 3 i 4 graus la temperatura. El mateix, i això ve, diguem-ne, per la proposta que fem del verd urbà dintre de la ciutat i l'increment de la biodiversitat, que ara no tinc gaire temps. Ara, això que us presento aquí en vermell és tot l'espai de Barcelona que no té ni 5 metres quadrats per habitant de verd urbà. 5 és el mínim. Vale? Tot està en vermell. Compreneu? Aquesta és la xarxa d'eixos verds i aquí volia arribar. Això és ni més ni menys que el nombre de morts prematures que podríem evitar fent les superilles a Barcelona. I quines són les causes per les quals les podríem evitar. D'acord? Això és un article que ha sortit en una revista científica liderada per East Global i nosaltres, diguem-ne, de l'Agència d'Ecologia Urbana.
Vale? Jo ja no hi soc a l'Agència d'Ecologia Urbana, però bé, perquè he creat una fundació ara. Però, en principi, aquest article, diguem, està publicat en el 2019 i jo crec que és molt substantiu perquè ens diu quantes morts prematures podríem evitar, però també quants atacs d'asma podríem evitar, que és el que està a la dreta, o quantes bronquitis agudes, o quantes hospitalitzacions cardiovasculars, o quants diners ens podríem estalviar, que hem calculat en 1.700 milions d'euros a l'estalvi anual de fer les superilles. D'acord? Bé, podria continuar amb el canvi climàtic, però jo crec que ja n'hi ha suficient. D'acord? Gràcies per la paciència i si teniu alguna pregunta, doncs estic més que disposat a contestar-les. El professor Jordi Coromines et fa aquesta pregunta. Diu, les darreres dècades molta gent ha hagut de marxar de Barcelona, però hi torna per treballar. Molts ho fan amb cotxe per motius diversos. Com es preveu la transferència d'aquests flux de gent que arriba cap a l'interior de la ciutat i està previst el Park and Ride? Bé, aquest és un dels temes, diguem-ne, més punyents de la proposta pel dèficit de transport públic en la interrelació de la ciutat amb la seva metròpoli. Hi ha un dèficit galopant. En algun moment, algú, ara no tinc ganes, diguem, de posar-m'hi, però va decidir que no es fes el pla de metros de Barcelona, de la metròpoli de Barcelona. Això, per mi, ha estat un gran hàndicap. Això fa, diguem-ne, també que el pla de reducció del 21% de vehicles tingui que ser carregat, sobretot, per la gent que viu a Barcelona, que representa un 37, 17 i un 18% dels viatges que es fan a la ciutat per part, diguem-ne, dels residents. O sigui, el percentatge de vehicles circulant de residents és mínim. De fet, el 55% dels cotxes que hi ha a la ciutat, el 55% és de commuting, de fora dintre i dintre fora, els que utilitzen la ciutat. Per tant, el dèficit on el tenim? Fora. Aleshores, què s'ha de fer? Doncs, naturalment, tot el que és la xarxa ferroviària ha de modificar-se. Em consta, perquè vaig estar parlant amb en Pere Macias, que ara porta el tema aquest, de Rodalies i companyia, bueno, que s'està treballant força per poder reduir aquests dèficits de connexió amb la gent de fora. Per tant, nosaltres, jo en particular, quan vaig fer el disseny dels percentatges de cada un dels modes de transport, de com entrar i sortir a la ciutat, etc., jo en principi, la gent, diguem-ne, que ha de venir de fora, ha de poder venir de fora. Per tant, es redueix un percentatge que és possible que es redueixi, però el que hagi d'entrar, doncs haurà d'entrar en cotxe. Ho sento, però això funciona així. En conseqüència, hem d'anar empenyent en la direcció adequada per tal d'obtenir unes ofertes de transport públic que ara no tenim amb la perifèria i que s'han d'aconseguir sense anar més lluny. Els park and rides només funcionen quan tu tens un transport massiu de transport en els llocs d'origen. Vale? Suposem que, jo què sé, tu vius a Matadepera i tens una estació molt a prop, amb un pàrquing suficientment gran per poder acollir aquells que volen anar en tren. Què passa? Jo visc a Mataró, per exemple. Quantes places tinc d'aparcament a l'estació de Mataró? És ridícul. Qui utilitza el tren a Mataró? Tots aquells que viuen en un radi, el 95%, que viuen en un radi a menys de 750 metres. Doncs està clar, perquè van a peu o amb algun autobús, alguns. Enteneu? Per tant, el tema del park and ride no funciona. No funciona si no tens això. Per què? Aquí es va voler fer un park and ride, per exemple, a la plaça de les Glòries. Què va passar? Doncs clar, ja que estaven al costat de la plaça de les Glòries, doncs continuaven i se n'anaven fins al destí. Mira que tenien metro on allà no va servir. Estava tot buit, sempre. Per tant, el tema aquest, diguem-ne, és molt sensible, però jo crec que, diguem-ne, no s'han fet els deures sobre el transport públic, així de clar.
Molt bé. La professora Núria Salan et felicita per la teva exposició i el professor Alfons Zarzoso, i tu llegeixes, sí. Té dues preguntes. Moltíssimes gràcies per aquest treball tan necessari. Tinc dues preguntes. Hi ha voluntat política per executar aquest projecte al complet? I si és així, quin calendari es maneja? Ai. És fàcil la pregunta. Jo, el que m'ha volgut escoltar, perquè jo, diguem-ne, crec que tinc una part, doncs, professional en el que faig, diguem-ne, m'ho crec, i aquesta, diguem-ne, aquesta creença em fa en algun moment ser activista, és a dir, a mi m'agrada que el que faig es desenvolupi, clar, vale? I en alguna ocasió ja ho he dit, si no és un problema de trànsit i no és un problema d'inversions, aleshores, quin és el problema? Doncs jo crec que ja està tot dit. Em sembla que ha sortit una entrevista meva en el periòdic aquest fi de setmana, en el que venia a dir el titular, el que deia era: totes les grans decisions que s'han pres a Barcelona s'han pres sempre fora, les primeres decisions s'han pres sempre fora de Barcelona. El Pla Cerdà, les exposicions universals, els Jocs Olímpics, el Fòrum de les Cultures, tot el gran, diguem-ne, estratègic, sempre s'ha pres fora. Nosaltres no hem tingut capacitat de prendre decisions d'aquest tipus. Mai. Per tant, això és estratègic? Jo crec que sí. Tenim capacitat? Bueno, ja es veurà. Jo, de fet, he treballat moltíssim en internacionalitzar el projecte. Perquè si per alguna via ha de venir, vindrà per allà. Per la raó que sigui. Ho sento, però és així. Per què? És un problema d'algun partit polític? No. És un problema de la cultura política que tenim per arribar als consensos. Aquest és el gran problema per mi. En algun moment jo vaig buscar que aquest projecte anés per la via d'un acord de ciutat. Tothom estava d'acord amb el projecte, ja us ho dic, tothom. Però la qüestió era que jo no vull que ho facin aquests. Això és el que tenim, amics. Bé, si hi ha alguna pregunta més, i si no, Alicia, pots tancar la conferència. Doncs m'uneixo a les felicitacions i les gràcies per haver-nos donat aquesta visió, no?, tan àmplia i interessant i, bueno, esperançadora de lo que es pot fer, no?, encara que potser no tant. Ho tenim a tocar, eh? Ho tenim a tocar, Alicia. Perfecte, sí, sí, esperem que sí. Doncs bé, moltes gràcies i a veure, doncs intentem empuixar, no?, entre tots, el que es pugui fer des de l'institut com a una mica referència, estudi i suport, doncs crec que interessa fer-lo. Molt bé. Doncs moltes gràcies. I estic al vostre servei. Moltes gràcies. D'acord. Gràcies. Molt bé, doncs adéu-siau. Gràcies.